cada nit del 22 de juny, puntualment a les 12 de la mitjanit. A dalt, al cim del Canigó, o Pica del Canigó, i consisteix en fer una foguera nova i d'aquesta manera regenerar o renovar la flama que durant tot l'any es guarda al Castellet de Perpinyà i que avui la pugem fins a dalt al cim amb aquest foc antic. Encenem una nova foguera i aquesta nova foguera és la que servirà durant tot el dia de demà, durant tot el 23 de juny, per escampar-la arreu dels pobles i ciutats dels Països Catalans i fer fogueres i fer festes i fer les revetlles de Sant Joan i que a la vegada aquesta nova flama es guardarà al Castellet de Perpinyà una altra vegada fins l'any següent, que es tornaran a buscar. Independència de la nostra identitat. I tinguem una esperança infinita
apagant les fogueres, aquestes fogueres que fan florar els sentiments més nobles dels nostres estimats països catalans. Un record fraternal als amics provençals, que també encenen les fogueres amb la flama de Canigó, tot recordant els lligams històrics i culturals de les nacions de Provença i de Catalunya. Un record fraternal. Lluitem amb força contra la complacència, fins tenir la feina feta i ben adreçada. Recordem les paraules de Muriel Casals. Nosaltres som el somni i amb el coratge i amb el convenciment ho farem realitat. Visca Catalunya! Gràcies, Ferran. De part de tota la colla Diables Bona Mar i Bíblia de Tarragona, et volem fer un present com a pregoner d'aquest acte. Seguidament, la colla gegantera del Ferrallo farà la seva habitual ballada. Gràcies a tots, ja. Moltíssimes gràcies.
Imperial Tàrraco. Les teves patxes són basades pel nostre estim al mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un dia va ser la capital per Florida i Boniga. Des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada. N'ets joia universal, Imperial Tàrraco. Les teves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco. Tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor. Costa Daurada, n'és joia universal, Imperial Tàrraco. Les teves patxes són daurades pel sol que punta de bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco. Tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit de flors. Imperial Tàrraco. Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco. Les teves patxes són basades pel nostre estim al mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Boniga. Tens fama internacional, mirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada. N'ets joia universal, Imperial Tàrraco. Les teves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco. Tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor.